Bueno, nosaltres venim a presentar tot l'equip d'artesania. Bueno, ja et faltaria alguna artesana i algun artesà més, però gairebé des de la meitat de l'equip que vam fer el projecte Artesania 360. El projecte Artesania 360, que avui us presentem, és un projecte que es va dur a terme, dues vegades. Una primera vegada va ser el curs 2021 i una segona vegada el curs 21-22. Començarem pel principi. D'on sorgeix la idea de dur a terme aquest projecte? Doncs principalment, tant Maite i jo, amb camins paral·lels, havíem treballat l'àmbit de l'artesania, ja des de la gestió, des de la difusió, periodisme, muntar fires, cuidar artesans i artesanes, divulgar, i jo més des de la recerca del patrimoni immaterial, coneixement, entrevistes també, però des de la perspectiva més antropològica. I quan ens trobem, per circumstàncies en posicions diverses, el que identifiquem, que és una mica la llavor d'aquest projecte, són 4 elements claus que després intentem, mitjançant el projecte, anar solventant. I que cada edició del projecte que féssim marcaria sempre aquest intentar solventar aquestes carències identificades. Per una part, la falta de relleu generacional a la majoria dels oficis artesanals. Tant des de la seva perspectiva, identifiquem que no hi ha una transmissió dels coneixements artesanals, o si hi és més des d'una perspectiva lúdica, però no des d'una perspectiva professional. Una segona necessitat que identifiquem és el desconeixement dels oficis, és a dir, a part que no hi ha una transmissió, molts dels oficis, que són oficis que tradicionalment havien format part del nostre context socioproductiu i cultural, es desconeixen. Les generacions que estan venint, i les mateixes que estem ara, ignoren molts dels oficis que teníem i que estan a punt de perdre's. Per tant, això ens lliga a la tercera necessitat, que és la necessitat de salvaguardar aquests oficis i aquests coneixements. I això s'encadena amb una quarta necessitat, que és el context socioeconòmic advers en el qual es mou l'artesania. És a dir, el treball artesanal des d'una perspectiva professional, tant pel mateix sistema capitalista com pel model de consum, el que fa és menystenir o posar molt més complexa la supervivència en el món per a aquells professionals que es volen dedicar a l'àmbit de l'artesania. Partint d'aquí, per tant, es planteja un primer projecte pilot. Va ser una prova que es va dur a terme en el context de Tortosa, capital de la cultura catalana, el 2021. En aquest cas, era un projecte pilot perquè, tot i que les necessitats eren aquestes, es va fer dirigit als cursos de primària, 5è i 6è de primària, i el que vam fer, des d'una vessant una mica més lúdica, no com faríem després, és juntar 6 artesans a un espai concret de la ciutat de Tortosa, en aquest cas era el centre cívic, i llavors totes les escoles de primària, prèviament organitzades i tot plegat, cronometrat gairebé, van poder passar per aquells espais. Una vegada arribaven allà, eren una mitjana de 60 alumnes, hi havia 6 artesans, durant tota la jornada passaven per tots els tallers durant 40 minuts. Aquí, quan ja encarem el segon curs, el que veiem és que sí que hem de pujar el nivell, és a dir, que les necessitats que us hem dit, que us he comentat al principi, les hem d'encarar en aquell nivell d'alumnes de tercer quart de l'ESO. Per què? Perquè són aquells que estan en el punt de decidir, dins de les capacitats, lògicament, què volen treballar o preparar-se des de l'àmbit professional. És a dir, què ens trobem? Ens trobem que si ens encarem als alumnes de tercer, vam acabar decidint tercer. Per què? Perquè quart, quan vam anar a parlar amb els instituts, ens van dir que quart ja ho tenen tots decidit, si faran batxillerat, si faran un grau de formació professional, si en faran un altre.
encarar-los al curs de tercer ens trobàvem que podíem encara presentar-li a l'ofici l'artesania com una sortida laboral. Per tant, reformulem el projecte, l'encarem a tota la comarca del Montsià, amb el repte de logística que això implica, que és anar a tots els instituts que hi havia, és a dir, Amposta eren 3 o 4, la Ràpita, Ulldecona, la Sénia, Santa Bàrbara i Alcanar, no me n'he deixat cap, i llavors, segons els dies, estàvem més temps o menys dies, segons el número d'alumnat, abans de continuar directament. Per fer tot això, perquè podeu imaginar que moure 6 artesanes, més tota la logística, implicava un suport. I és important, perquè abans ho parlàvem a l'hora de dinar, el suport d'aquest projecte es va poder dur a terme perquè hi va haver un suport, en aquell moment ens vam trobar amb un equip, amb unes administracions que ens van rebre positivament, i també perquè hi ha un factor important, que és que l'artesania, en aquesta concepció holística que comporta l'artesania, pot tocar molts àmbits. Per tant, ens va donar suport cultura, ens va donar suport empresa i treball. Suport no vol dir sempre diners, que quedi clar. Però ens van recolzar, tampoc qüestionarem això, però empresa i treball, des d'Igualtat, des d'Educació, estem parlant de 4 conselleries diferents que vam entendre que això era un projecte holístic que valia la pena apostar. També juntament amb l'IRMU, que també ens va recolzar aquí sí que econòmicament, i també amb logística, lògicament, també ens va recolzar la Diputació, Consell Comarcal i Ajuntaments. És a dir, de forma gairebé... La constel·lació es va juntar perquè entenguessin que aquest projecte podia tirar-se endavant, perquè realment moure tot això valia diners. I és una mica el que anem al principi sempre, és a dir, l'artesania, per viure, vol dir que pot pagar les factures. I era una de les coses que a l'escola, i ara us ho explicaré, aniré més ràpid, era una de les preguntes que feia els alumnes, ens preguntaven, i podeu viure d'això? I podeu... És que parlem de sostenibilitat, però hem de partir de la sostenibilitat d'aquell individu que ha fet un esforç i ha fet una acció de consciència i diguem-li el nom que vulguem, però que lluita per això. Per tant, anant al gra, objectius d'artesania 360 a tercer d'ESO, que els alumnes de tercer de l'ESO entenguin l'artesania com una sortida professional. Conèixer oficis no reconeguts o que no coneixien. Un tercer aspecte que també és molt interessant, que l'he mencionat abans, és va sortir moltes vegades, és a dir, una part positiva d'encarar, de parlar amb més de 1.000 alumnes o posar més de 1.000 alumnes davant de l'artesania, conscients que evidentment no sortiran 1.000 artesans o artesanes, era fer-los conscients, donar-los consciència de què implica, és a dir, que quan tu trobes una d'aquestes peces, què hi ha darrere? És a dir, el cost econòmic de les coses. No és que ens vulguem ser més materialistes que Marx, però, clar, si tu veus aquest tipus de ceràmica i te la poses al costat d'una altra, lògicament, i aquesta et diu que val, no sé el preu, però no és rellevant, però m'enteneu. I era una mica fer consciència a tots aquells alumnes que participaven del projecte què implica el consum d'artesania. La introducció del treball digital dins de les fases, ara us les presenta, hi havia la funció de la dissenyadora digital, de producte, que era una persona que en veritat ella treballa en digital, però l'objectiu era que, coneixent les tècniques artesanals, poguessin construir un objecte que s'havia dissenyat digitalment. Des d'una concepció. Estem posant l'artesania al 2024, no pensant, també és això que parlàvem de no pensar que l'artesania és allò que veus a les fires, que fa la gent gran, que està avorrida. En aquestes fires, algunes fires que sembla que tot siguin museus on simplement és el record d'alguna que van fer. Llavors era una mica ser capaços de fer aquest diàleg entre models i tècniques tradicionals que poden combinar totalment amb tècniques actuals. Un altre dels elements importants és el de promoure escoles reglades. Això no ho pots fer directament des del projecte, però sí que enteníem, abans parlàveu de la pedra en sec, que és una de les línies que també s'està treballant,
Però si generem que hi hagi gent que demana escoles reglades per treballar oficis professionals, potser algun dia s'ho creuran i les faran. En algun moment hem de començar. I una altra cosa que també creiem que era interessant era el de trencar la jerarquia del coneixement. És a dir, és una cosa que està construït i heretat d'uns models de coneixement, que aquell que ha passat per la universitat i és un coneixement científic, i sembla que aquell que és artesà, aquell que no ha volgut estudiar, era una mica plantejar tot això, les seves carreres professionals i els seus perfils no era un perfil de dir no, és que no m'agradava estudiar i llavors em faig artesà. No, et pot agradar estudiar molt i pots ser artesà. Penseu que ens estaven dirigint a públic de 13-14 anys, on a vegades sí que aquests prejudicis encara estan molt presents. Per tant, el projecte es va dur a terme, tenia tres fases. La primera era aquesta, on juntàvem a tothom, a tots els alumnes, a un espai. Eren rondes de 60 alumnes que anaven passant, cada dia passaven 60 alumnes i podien treballar i experimentar amb quatre artesanes diferents. No van poder fer la ronda perquè a nivell estaven des de les 8 del matí fins tota la seva jornada lectiva, de les 8 del matí fins a les 2:30, i tampoc volíem que acabessin exhausts i que no sapiguessin, és a dir, no es tractava de fer un ritme frenètic, sinó que es tractava que estiguessin una hora amb un artesà, amb una artesana, i coneixessin a poc cada una de les fases del treball. Per això, una mica parlant-ho entre totes, es va entendre que era millor que en coneguessin quatre, que això va generar certes controvèrsies, perquè hi havia algunes persones que prèviament o els volien fer tots o deien, no, és que vull fer aquest, i es feia bastant a sorts, no estava estipulat. La segona part de la fase del projecte era la part aquesta en la qual anàvem a l'institut, és a dir, els alumnes, nosaltres una vegada havien acabat la sessió, anaven als instituts i allà havien de crear una peça, cada un d'ells. Ho podien fer per equips o de forma individual, amb les instruccions que prèviament se'ls havia enviat per un vídeo que havia fet la dissenyadora de producte. I llavors nosaltres vam anar allà, es va fer una sessió amb la dissenyadora de producte als instituts, la dissenyadora de producte els explicava quins aspectes o quins criteris havien de seguir per generar un producte, que havien de tenir en compte, i a partir d'aquí es van seleccionar uns quants productes i després les artesanes els van reproduir. Després ensenyarem alguna imatge. I l'última fase del curs, del projecte, era aquesta que fa relació amb la formació posterior, que era que Artesania a Catalunya feia una acció d'anar directament als instituts i interpel·lar i escoltar els alumnes que havien participat al projecte i més o menys entendre les necessitats que es podien generar. Això és la disposició de la jornada de la fase 1. Vaig controlar el temps. Feien la presentació. Això era el dia. Venien 60 alumnes, el que es feia, primer es presentaven els artesans, escoltaven aquest vídeo del disseny del producte de cinta i llavors començaven les sessions. Es van estipular així, una sessió de treball, sessió esmorzar, sessió... Això sembla una tonteria, diàleg de preguntes artesans. Aquesta part del diàleg de preguntes als artesans, aquesta estructura de sessions es va fer així, al principi era diferent, però vam veure que també per una qüestió d'esgotament, d'estar treballant, vam canviar-ho i vam deixar que abans de l'última sessió fessin el diàleg. Això del diàleg de preguntes era quan havíem fet 3 sessions, paràvem la pràctica i repartíem uns micròfons i el que sorgia ja eren preguntes que els hi feien els alumnes o les alumnes a totes les artesanes. I era molt interessant perquè aquests aspectes que jo us he anat comentant així, com ara que diu el Marc, no, és que era el que ells demanaven. Ells preguntaven, quan guanyeu? Com t'ho fas per tenir tants seguidors a les xarxes? I això tota una sèrie de preguntes que eren el seu punt de partida, d'entendre en el context actual si era viable. Les sessions eren de 45 minuts, aquí podeu veure una mica, això és la ràpita, amposta, ull de cona, la presentació, primer es feia una presentació, aquesta és la disposició a la ràpita, per exemple, veieu que eren 6
cada alumne, llavors es feien, quan havia passat una hora, un grup passava a l'altra taula. I així durant tota la jornada, i eren les 4 sessions. És el que farem una mica aquesta tarda, però amb 2 sessions només. Aquí veieu algun exemple de joiera, aquí quan s'estan fent les preguntes, veieu la disposició era aquesta, giràvem les cadires i cada un des del seu espai, però amb el micro ens anàvem preguntant. A la segona jornada, aquesta que retornàvem, les sessions eren, havent pactat amb els instituts, anàvem durant 50 minuts, i durant aquests 50 minuts ells havien de sortir, explicar-nos quina era la seva proposta, així ho veieu més clar. Per exemple, aquí et deien, et feien un dibuix d'aquests, un producte, i t'explicaven, i havien de dir com havia estat fet. Això és el que la dissenyadora de producte els havia dit que necessitaríem dir-li a l'artesana si volia reproduir-nos el producte. I aquí veieu el resultat final. Després Núria ens pot explicar, perquè te la va fer Núria, de Marta, la sensació que us va fer, el veure com poder reproduir alguna cosa que havien fet els mateixos alumnes que havien vingut 2 mesos abans a fer el taller i que havien fet aquest procés d'aprenentatge. Això va ser la proposta dels objectius que ens vam marcar, mentre vaig buscar, tinc el vídeo aquí. El vídeo és bonic perquè sentim parlar de totes les artesanes, ens expliquen una mica i és molt dinàmic, i així ja ara el veiem. Penso que és molt interessant poder apropar els oficis a persones que encara no han decidit el seu futur professional, perquè els oficis és una cosa que es van perdent i no volem que es perdi l'artesania. Llavors, poder ensenyar un tastet de la gran quantitat d'oficis que existeixen, penso que és una cosa que dona molt de valor i podem posar la llavoreta per al futur, per a que no desapareguen. Valoro superpositivament aquesta experiència perquè me n'he donat compte que ells, els alumnes, s'ho passen tan bé fent els tallers que crec que se'ls hauria de potenciar molt més. Vull dir, activar-los d'esta manera, creant, vull dir, treballant en les mans. Crec que és superpositiu per a ells. Necessari, crec que els alumnes ho han valorat moltíssim. Penso que si a la meva època hagués vingut un artesà a ensenyar-me el seu ofici, segurament m'hagués enamorat d'una i hagués tirat per aquest camí, i penso que és una experiència molt important. Important fer projectes com el 360, on introduïm artesania a persones joves, i han tingut molta sort de poder participar-hi, perquè penseu que la majoria de persones que es dediquen a artesania, en el meu cas, per exemple, jo no vaig començar a experimentar en diferents artesanies fins que estava a la carrera d'art. Llavors és important que en aquest moment de la vida en què se suposa que han de prendre decisions importants per al seu futur, puguen experimentar en aquestes artesanies. M'agrada molt ensenyar als xiquets i trobo que ells també han estat molt atents i a tots els xiquets que han parlat els ha agradat molt l'experiència. Que ho intenten, que ho proven. Jo crec que sempre pot sortir algú, clar.
l'experiència amb l'artesania 360 ha sigut molt gratificadora, molt interessant i satisfactòria, perquè a part de poder ensenyar el meu ofici, que és el de picapedrer, he pogut conèixer altres artesans de diferents oficis que ja coneixia, però he conegut les persones, els artesans. I la iniciativa que busquem, tant Artesania 360 com nosaltres, és intentar que els oficis nostres no s'oblidin i poder-los inculcar a aquesta gent jove, que hi ha alguns que estan molt interessats i se'ls veu una mica de traça. Molts dels artesans que estem ara en actiu no hem pogut triar la nostra feina d'una manera reglada, perquè a la nostra època no hi havia ensenyament tan reglat com ara es pot fer. La veritat és que un projecte com aquest ajuda a que els nens entenguin, que vegin que hi ha una possibilitat d'estudiar artesania. Doncs està molt bé portar l'artesania a les escoles, que els nens puguin veure que és un camí laboral i, a més, un sistema de vida molt agradable. Em dic Gisela Xortó, soc de Rasquera i actualment soc la lletadora de tota Catalunya més jove. O sigui que us parlo amb molta sinceritat des de la meva botiga, que aquí teniu els meus productes, perquè us animo a tota la gent jove a que treballéssiu, experimentéssiu l'ofici de les artesanies. Hi ha un ofici supergran on podeu tocar moltes varietats diferents. Jo en aquest cas escollixo la pauma, com aquí a Rasquera tenim el margalló, doncs és aquesta variant autòctona que tenim aquí al Mediterrani. I ja us dic, soc la lletadora més jove, així que de totes les artesanies se pot viure i de tot se'n surt. Penseu que jo tinc un Instagram molt potent també, on allí venem les nostres peces a tot arreu, a tota la península i l'estat. Així que necessito lletadors i lletadores. Millor que això no ho podia explicar ningú. Res, no, el que deia els objectius, crec que en part sí que vam complir els objectius. Durant aquell curs crec que vam aconseguir que almenys els alumnes que van participar del projecte sortissin amb una perspectiva nova de l'artesania. L'únic que som conscients que aquests projectes, perquè tinguin fruit, han de continuar. I bueno, doncs de moment estamos en ello. Elles participen, no? Vosaltres esteu fent temes a les escoles, accions a les escoles, però bueno, som optimistes. És a dir, us deixo ja, poso això aquí, i Maite us presentarà... Bueno, jo molt rapidet, perquè tinguem temps elles de parlar, us les presento. Gisela Xortó, lletadora de Rasquera. Núria Romeu, vitrallera de Vítem, i Teresa Marta Batalla, mestra artesana, ceramista de Roquetes, Raval de Cristo. Bàsicament elles el que faran serà presentar-se, us expliqueu qui sou i què feu i la vostra experiència al projecte Artesania 360. També m'agradaria, perquè va ser molt xulo, que alguna de vosaltres o totes mos parléssiu de les reaccions dels adolescents quan van fer el projecte, quan passaven per les vostres taules, i les reaccions que jo crec que mos van sorprendre a tots i a totes en positiu, perquè molts, no hi havia mòbils, que això ja en els adolescents és raro. Mos demanaven de no fer l'esmorzar, la mitja horeta d'esmorzar, si se la podien saltar per a fer algun taller més, i que si podien fer-los tots. Això, que va ser general a tots els pobles, ja us ho diem tot. O sigui que el projecte va funcionar superbé, nosaltres estem contentíssims, tant de bo es pugui repetir i que tingui continuïtat perquè tots els adolescents puguen conèixer que hi ha una opció formativa més, que és l'artesania, i superagraïts a elles i a tots els artesans i artesanes que van participar, perquè realment és la manera de conèixer-los és que els xiquets, les xiquetes,
toquen, parlen en ells, en elles, i al final descobrisquen que hi ha per això una opció formativa i professional més a tindre en compte. Llavors jo ja passo la paraula. Bueno, va, doncs, com us han donat la paraula aquí a les artesanes, en aquest cas, la Maite ens ha dit moltes gràcies per participar, per la jornada que vam tindre. Els dos vau ser pilars fonamentals perquè nosaltres poguéssim estar allí, vull dir que també gràcies a vosaltres per confiar en nosaltres i gràcies a tots els que esteu aquí per escoltar-nos i per saber una miqueta més qui som. Com heu vist el vídeo, jo m'he presentat, soc lletadora, en aquest cas la més jove, diuen de Catalunya, però espero que ben aviat hi hagi algú detrás meu. I lletadora no és munyir amb llet, no. Lletadora és lletar, és del verb lletar, són aquestes peces que veieu amb aquesta fibra natural, que en aquest cas jo l'extrac de les meves muntanyes, sí, són meues perquè me les sento molt dins, i són d'aquí dalt de Rasquera, de la Serra de Cardó, del Boix, que si mai no heu estat us invito perquè hi ha uns raconets per aquí, hi ha més d'un i d'una que sé que han estat, que és magnífic. Amb un permís, això sí, anem a buscar el material, ara a l'estiu el deixem assecar i llavors creem tot el que la meva imaginació doni una miqueta. Res, jo diria que amb el projecte 360 no vam poder fer, òbviament, algunes de les peces que ara veieu aquí, perquè donen temps i feina. Però sí que vam fer com un petit tastet, que esta tarda també el farem, que és una mini trena, una trena molt més petita, i és molt tècnica. Jo pensava que la gent jove seria com, què és això que estic fent aquí? I com gestiono la part esta tan precisa, perquè no és simplement pintar o deixar-te més portar, sinó que has d'estar molt pendent de lo que fas perquè és supertècnic, no pots fer-ho a la bim-balum, sinó que hi ha unes pautes a seguir. I la meva sorpresa va ser que van ser uns motivats totals, tant elles com ells, com bé ha dit Maite, ens diuen de no esmorzar, de per favor fer-ne més, i ja us dic que el meu crec que moltes artesanies potser era la part més d'estar-hi. Tot i així vam formar una petita trena, a vegades anaven amb una pulsera, a vegades era un punt de llibre, avui els que fan el taller forrarem una espelma, però va ser una experiència molt xula, jo penso que cap de nosaltres ens esperava. La pregunta del milió, com bé ha dit Marc, era us podeu guanyar la vida bé amb això? I nosaltres contestàvem que sí gràcies a aquestes persones que fan que també tinguéssim feina, poguéssim anar a les escoles. Jo la setmana que ve tinc tallers a l'Institut de Gandesa, a l'escola també vaig a Barcelona, vaig a molts llocs i fan que poguéssim anar tirant. Així que espero que us agradin les nostres artesanies i en especial la Palma també, que és una cosa molt nostra d'aquí a la Ribera i està tot molt encarat al món rural. Hola, jo com ja m'he presentat al vídeo també, me dic Núria Romeu, soc artesana vitrallera i me dedico sobretot a la vitralleria Tiffany, que totes les peces que veu a la taula són de vitralleria Tiffany. És per fer vitralls a més petit format, com gerros, lamparetes, i també em dedico al vitrall emplomat. En el cas del 360, el que vam fer amb els xiquets va ser crear una petita peça de vitralleria Tiffany, i petita vull dir petitíssima, perquè en una hora el que dona és per a tallar un tros de vidre, que el puguem polir, encintar-lo en coure i després soldar, que al final aprens tots els passos de la tècnica, fent una peça molt menudeta, sí, però mira, ja se'n van a casa en una idea completa del que és esta artesania. I és el mateix que diu Gisela, sempre anaven pensant, puc tallar més vidre, si ara encinto esta i l'adjunto i faig una cosa més gran, sempre tenien ganes de més. I també va sortir sortint moltes preguntes també de com havíem après cada un les nostres artesanies, si ho havíem après d'un altre artesà o si havíem fet algun estudi reglat. I també treballàvem amb els nens molts, això, ens anaven preguntant, ens dient que a ells els interessava l'artesania i l'art, però que mai s'ho havien plantejat com una sortida professional i que en aquell moment estaven plantejant, hosti, si vosaltres guanyeu la vida en això, jo potser també podria guanyar-m'hi, no?
I en este sentit va ser una experiència molt xula. I també jo anava amb la idea de, són xiquets de 14 anys, no sé si estiran massa centrats per això, però sempre hi havia algú que estava ficant el 100% del seu ser en crear i en aprendre, i va ser una experiència molt gratificant. Bona tarda, em dic Teresa Marta Batalla, tenim un centre d'art que es diu el Raval de l'Art, al costat de Tortosa, des de fa ja 20 anys. Aquest any fem els 20 anys. Jo soc potser de les que no he après tant a les escoles, encara que vaig tenir la sort d'anar a una escola privada, que vaig aprendre, i després em vaig treure el títol d'una manera lliure, diguéssim. Tampoc crec que ara les escoles estiguin tan bé. I ho parlàvem, que n'hi ha tantes possibilitats, tampoc d'estudiar, per exemple, no sé, forjador, no? Però hi ha més possibilitats que quan nosaltres érem joves no ens pensàvem inclús que un pogués viure de l'artesania o de ser ceramista, no? Jo vaig estudiar disseny gràfic perquè vaig pensar que el disseny gràfic em donaria una sortida. Després me'n vaig adonar que no era el que m'agradava i vaig tenir la sort de poder estudiar, entrar en una escola que em van agafar com a ajudant i així vaig començar a estudiar. A mi el projecte 360, reflexionant una mica aquests dies, realment el que m'ha fet adonar de lo important que és la materialitat, lo important que és la matèria. Perquè els nens nostres estan tot el dia enganxats amb pantalles i amb realitats virtuals. No estan tocant coses, no estan fent coses, no estan ficant les mans al fang, no estan fent res creatiu amb el seu propi cos, a part potser de deport o no sé, una altra cosa, no? I llavors, quan vam fer el taller, me'n vaig adonar que hi havia molts nens que tenien d'entrada com una mica de respecte a tocar el fang, que el meu potser és el més, no? El vidre, la llata, però el fang és matèria, no? Realment. I llavors els nanos els deien, les nenes sobretot amb unes ungles d'un metro, doncs et deien, ai, quin fàstic, se m'embrutaran les ungles. I clar, si vols fer fang, una mica has de fer tallar-te les ungles arran, perquè si no, no en faràs. Però després, quan hi entraven, les que no tenien les ungles de pam, trobo que de seguida s'hi posaven i els hi encantava i s'hi trobaven i era com que estaven descobrint un món nou, no? I per això crec, no només l'artesania, que sí, clar, els oficis, els artesans, els oficis més antics del món, la cistelleria, el fang, tot això, però, a més, la materialitat, o sigui, el que és tocar amb les mans i crear amb el propi cos alguna cosa. Això, només això, encara que no sigui que aquests nens arribin un altre dia a ser artesans, els hi ha donat potser un tastet, una possibilitat de veure que també poden crear, simplement amb les mans i amb la imaginació. I això trobo que també va ser important en aquest projecte. Hola, la pregunta és per a Gisela. Tu ets un poble que és de tradició de treball de la fauna. De família o és que ho has vist a les veïnes o quina relació d'herència tens respecte a l'ofici? Esta és molt bona pregunta perquè tothom em diu tan jove, això no t'ho has pres, perquè és més, la cesteria és algo com molt antic, no és algo com ara, me perdonareu, però les joies que és com més actual, no? És cert que jo vaig tindre una lesió i vaig estar temps aturada, m'ho va ensenyar ma iaia, o sigui, sempre a les entrevistes dic que porto sang de lletadores, havia de ser lletadora, sí o sí, i una iaia em va deixar les eines, que també utilitzo agulles per cosir especials de lletadora, i l'altra iaia m'ho va ensenyar. És cert que quan jo vaig provar vaig veure que, com diu la Teresa, era com una teràpia per a mi, i penso que tota la gent que ho prova s'enganxa. I aquesta teràpia va fer que volgués més, preguntant a les veïnes, a les senyores, a tot el poble, vaig enredar a que m'ho ensenyessin i ara imparteixo també cursos i tallers.
La manca i la part no tan bona d'això és que ens falta una escola de lletadores i lletadors aquí a les Terres de l'Ebre, que és un ofici que està molt arrelat. O sigui, tots els pobles que tenen una serra detrás se treballa a la Palma, Tivissa, Paüls, Rasquera, Mas de Barberans, que també tenim companyes que les heu vist, i no hi ha aquesta continuïtat, no hi ha aquesta escola on jo pugui ensenyar, i ho he de fer de forma més particular i més privada. Però no us assusteu, que el meu objectiu és fer una escola de lletadores i si pot ser a Rasquera també. Així que aquí ho deixo, va. Per mi el Museu de Barberans, que us he de dir, és tot un goig tindre'l tan a prop, no? A part, allí fan cursos amb altres materials també de la mateixa família, o sigui, vegetals, i venen gent i fan una fira molt important, la primera cap de setmana d'agost, que és internacional, on s'ajunten totes les fibres, és molt interessant si us agrada, però, clar, lo voldria tindre jo al meu poble, este museu. No ens enganyarem, no? Més que museu, seria com un centre d'interpretació, però també que alhora se pogués fer el taller. A veure si el director d'esta escola de per aquí ens escolta avui, perquè estaria guai que de moment que no podem, per almenys poguéssim tindre aquesta sortida. Perquè la veritat és que està molt demandat, és que m'obrin cada dia gent d'aquí al terreno i no, però que volen practicar i volen saber d'on surt. Al final estem cansats tots molt de tot el material, ho tenim tot en un moment, i el que busquem és algo que tingui una història, que estigui fet a mà, a sobre que surti de les nostres terres, cuidem el bosc mediterrani. És que és tot, comencem i acabem. Així que espero que es pugui dur a terme algun dia. El feedback va ser positiu, és a dir, totes les... La premsa sembla que vam sortir TV3. Va haver repercussió. El problema, i no és que jo vulgui ser el materialista de l'equip, però és que moure... Imagineu-vos, quan nosaltres amb Maite vam estar pensant el projecte i vam fer el pressupost, vol dir que tu agafes a 6 artesans, els tens gairebé un mes amb tu. Vol dir, si estan un mes amb tu, vol dir que no estan fent altres coses, que no estan venent a la botiga, que no estan preparant la fira de Nadal que hi havia al cap d'un mes. Clar, nosaltres i després hi ha hagut repercussió d'algunes activitats on nosaltres ens han dit pot venir, clar, el problema és que tenim com, i això crec que Maite ho pot explicar millor que jo, hi ha uns principis bàsics de, escolteu, abans ho parlàvem a l'hora de dinar, perquè un artesà es mogui l'hem de pagar correctament. El que no podem pretendre és que vingui l'artesà perquè com són tan guapes i tan guapos i són simpàtics, doncs que vinguin per 60 euros. No. És que ens trobem amb això, i ho dic amb amor perquè sé que moltes vegades la gent que t'ho planteja amb el sentit de no, si és per tot això, té tots aquests objectius, jo també els vull fer. Ja, vale, però és que els objectius els hem de complir tots. Llavors, la repercussió, i això venia per què va passar després? Doncs va passar que el vam plantejar per totes les Terres de l'Ebre, però clar, veníem parlant d'això a l'hora de dinar, però això és una aposta que pots apostar fins a un punt. Hi ha un altre moment que qui ha d'apostar és l'administració i posar-ho per davant. Ens podem enganxar els dits una mica, el braç no, que no en sortim. I va ser una qüestió, és que sembla una tonteria, però va ser una qüestió, nosaltres ho diem, és una pena perquè és un projecte que totes les administracions han dit que sí, per això van dir, hi va haver administracions que van dir que sí, però després a la veritat un sí ho sento, però un sí vol dir... És que no... Soc antropòleg, no soc economista, en sèrio, però és que quan et trobes en un projecte d'aquesta envergadura o el defensar-lo també vol dir això, que després a nivell les escoles ens han demanat i d'alguna manera estem tranquils perquè és un projecte que ja hem estructurat, que ja l'hem fet 2 vegades i sabem com funciona. I sempre hi ha noves casuístiques i problemàtiques, però sabem que és aplicable fàcilment, al mateix Montsià es podria tornar a dur a terme. O a qualsevol punt de Catalunya. Aquí està, és a dir, es pot organitzar, entre cometes, fàcilment. Sabem que és una qüestió de gestió, perquè per part de les artesanes sabem que estan... I que són molts artesans i artesanes a Terres de l'Ebre i fora de Terres de l'Ebre, i que hi ha, per sort, tenim molts artesans i artesanes a tot arreu.
disposats a entrar a les escoles perquè saben l'important que és que hi hagi que l'artesania entre els instituts i entre les escoles. I al final tots estem disposats, però què falta? Falten diners per davant. Perquè dades d'alumnes que en algun de les edicions hagin realment triat l'artesania, ho dic perquè és un impacte molt directe que igual pot conèixer. Clar, el problema aquí és que això va ser el curs passat i no hem pogut, en veritat, seria anar a veure... Però hi ha interès, què es troben? Que estudis reglats, de moment, n'hi ha pocs encara. Clar, que estiguen aquí a Terres de l'Ebre, menys. Llavors, què necessitem? Escoles. Necessitem escoles i que hi hagi una demanda real per part de la gent, dels joves que pugen i que ho demanen. Llavors, tenint aquesta força detrás, nosaltres també podem actuar, no? I ens consta que l'administració té ganes, no? Però clar, és un procés que va a poc a poc. De moment hem d'entrar als instituts, que ja estem fent moltes iniciatives als instituts des de fa molts anys, a les escoles sobretot, i a veure si va rodant el 360, que és la idea que arribi a totes les Terres de l'Ebre i allà on sigui, perquè falta fa. I jo crec que hi ha un dels canvis que va implicar Artesania 360, i és això que tu acabes de mencionar, és el fet que vam dels instituts. Normalment l'artesania es dirigeix a les escoles de primària perquè s'entén per aquesta tangibilitat, que parlàvem que els infants han de tocar més, i ens oblidem que els instituts també necessiten això, o que també és un coneixement que és necessari aportar-lo. Llavors jo crec que el valor afegit de l'artesania 360 era aquest als instituts. I a més, quan ho vam parlar, sí que vam dir la gestió del projecte per fer-se el curs 21-22 va ser durant tot l'any. Per què? Però justament perquè el volíem tenir a favor als professors de l'institut. I llavors ens vam reunir amb ells, vam estar parlant amb ells, vam estar mirant quines eren les millors dates per fer les diferents fases, quan podíem anar a l'institut, qui ens podia respondre, quines assignatures podien intercalar-se, perquè ja teníem disseny, per una banda, també vam introduir fet lingüístic, és a dir, clar, parlar d'oficis, si parlem d'oficis que a sobre són patrimoni immaterial, hi ha tot un pes a nivell de conceptes, no? Clar, nosaltres els hi vam plantejar, diguem-ne, tot aquest gran pastís. Alguns el van agafar, altres no, però, per tant, dic, això ho deia per aquest salt que és la part important, és anar a trobar-te amb els instituts. Lògicament, els instituts són aquell punt on tothom vol anar perquè tothom sap que hi hem d'anar. I després et trobes amb un professor i et diu, esteu a la cua, sou els 25ens, perquè tothom vol anar a l'institut a ensenyar-lo i és normal. Però per això és un treball molt de pedagogia per part de tots nosaltres i de parlar i es va consensuar molt. En veritat va sortir bé perquè es va consensuar molt. I vam anar de la mà d'ensenyament. Ensenyament va ser qui va fer el contacte en les escoles, és a dir, era un projecte que sortia des del departament també. I això era la clau, que si vas a presentar un projecte i n'hi ha 20 més, és diferent que si la directora diu vindran aquestes persones, se farà això, ha de ser un horari lectiu, a més se va cobrir per tots els mitjans de comunicació locals, nacionals, a l'Infoca, se va fer un especial a TV3, a comarques, o sigui, va sortir, se va fer un ressò, vull dir, espectacular, i a part la resposta dels adolescents que anàvem una mica en temor de veure com respondran i va ser de lo que més m'ha impactat en tots aquests anys que portem fent projectes va ser la reacció dels adolescents al 360.